Coincidint amb la Fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu, aquest cap de setmana s'ha inaugurat a l'ermita de Sant Corneli la novena exposició de pessebres tradicionals. La joia de la corona és un pessebre de tres pisos que ha elaborat el cardedeuenc Lluís Torres. Conté escenes tradicionals com el naixement o el deambular dels pastors, però també inclou algunes sorpreses pels més curiosos, per aquells que es fixen en tots els detalls. Hem amagat alguns ocells, hem amagat també alguns dimonis, i fent que la canalla els intenti buscar a veure si ens troba. De moment encara no m'han trobat només que dos, i hi ha tres ocells amagats, o sigui, i els ocells només poden estar volant, i encara només m'han trobat dos. Figures amagades en un pessebre amb una il·luminació que també és tot un art i que canvia del dia a la nit en només uns segons. El repte de cara a l'any vinent, que l'exposició de pessebres arribarà a la desena edició, és el següent. Bueno, l'any que ve podríem intentar que anem a darrere a ficar so, també. Ficar-li so a dins de la cúpula i, clar, el que passa és que cada any, si anem ficant més coses, arribarà un moment que no tindrem més a ficar. Però, bueno, de moment l'any que ve és intenció ficar so. A més del pessebre principal, a l'ermita de Sant Corneli també s'hi exposen tres naixements més. Són obra d'Andreu Forn i temps enrere decoraven la capella del Pla Amagat del Turó de l'Home. A l'exposició, que es podrà visitar fins al 4 de gener, també s'hi poden veure dibuixos de la Fira de Nadal que han fet els alumnes de tercer i quart de primària de l'Escola Mil·lenari.